Falten uns minuts perquè comenci la representació dels pastorrats i en els camerinos l'activitat és frenètica, sobretot pel que fa al maquillatge. Els nervis es barregen amb emoció i il·lusió abans de sortir a l'escenari de Can Gomà. Una trentena d'actors fa uns dos mesos que preparen l'obra. Està molt guai perquè hi ha molta germanor, ho passem molt bé, disfrutem molt. Passem molts nervis, avui és un dia de molts nervis, però ho estem disfrutant molt. Ensayando y tal, pues al final en casa también, el memorizarlo un poco para que desenvolverlo mejor y que no sea todo como tan expresivo, que sea algo más natural. Muy guay, muy chulo, muy familiar. I a mi m'agrada molt perquè, no sé, perquè està tot, quasi tota la meva família i també poden actuar altres persones, no només joves. Per sempre més, Satanàs! Una vegada més el dimoni és vençut i neix Jesús. Aquest any s'ha fet una adaptació de l'obra de Josep Maria Folch i Torres perquè s'ha apostat per participants més joves. L'hem retallada bastant perquè la majoria de participants i d'actors i actrius de l'obra són nens i nenes i joves i adolescents. Llavors doncs hi ha escenes que potser se li podien fer més feixugues o més difícils de fer. Bueno, aquest any doncs ho hem provat d'aquesta manera i bueno, portem uns mesos preparant-ho amb molta il·lusió. Els pastorrats és un clàssic de la colla dels Torrats de Mollet, que aquest any ha tornat a revifar amb una bona participació.